Hola, soc Isabel Márquez del restaurant Sala de Berga i avui el que prepararem serà un postre a base de bolets, que serà uns camagrocs amb pera, formatge i mel. Per fer aquest plat necessitarem camagrocs, sent plena temporada i sent un bolet molt agraït, doncs millor si són frescos, si no, no hi hauria cap problema perquè fossin congelats o deshidratats. Peres, que sabem que és una fruita que comença a sortir ara també en plena temporada de bolets, per tant, una pera de temporada. Un toc de mel també, que ens substituirà el sucre, i si és artesana o d'agricultura ecològica, molt millor. Necessitarem també un formatge de cabra, en aquest cas és un formatge d'aquí del Berguedà, de cabra, tendre. I el toc cruixent del plat ens el donarà una galeta que farem a base de mel, mantega, sucre, farina i clara d'ou, tot a parts iguals. El que farem primer de tot serà tallar la pera d'aus, ben pelada. Serà un plat que podrem menjar tant calent com fred, molt adequat per aquesta època, i que en cas de no tenir camagrocs també ho podríem fer amb trompeta de la mort o amb bolets que necessitin poca cocció. I també podríem canviar la pera per poma. El que farem ara serà posar-ho a la paella amb un toc de mel. Pensem que necessita molt poca cocció, simplement quasi bé seria escalfar. Quan veiem que la mel comença a caramelitzar, el que farem serà afegir-hi els camagrocs. Com hem dit, en aquest cas són frescos. En cas que fossin deshidratats, doncs s'haurien d'hidratar primer. I el que fem simplement, pensem que és un bolet que pot menjar-se cru, doncs és fer que s'integri bé amb aquest plat, tot ben barrejat, amb la mel i la pera. Quan ja ho tenim ben caramelitzat, podrem passar a barrejar-hi el formatge. Hem retirat del foc i el que fem és barrejar-hi el formatge, en aquest cas un formatge tendre, també si volguéssim podríem fer-ho amb mató. És un contrast de gustos molt agraït al paladar. I passarem a emplatar. El que hem fet és una galeta amb mel, que és a parts iguals. Mel, mantega, sucre, farina i clara d'ou, ho barregem tot bé i llavors ho posem al forn a uns 180 graus i quan ho traiem del forn, que encara està calent, veurem que el podem maniobrar i li donem aquesta forma. I posarem la pera amb els camagrocs, el formatge. Si el volguéssim menjar fred, doncs el fem al dematí i el guardem a la nevera i no hi hauria cap problema. I aprofitem aquest suquet que ens ha deixat amb la mel i els camagrocs. Ja veuen que és un plat molt senzill, que m'agradaria que provessin a casa. Moltes gràcies i que aprofiti.